Ahir, OpenAI ens presentava el seu nou producte, Operator and Agents. Més enllà de totes les consideracions que poguéssim fer sobre aquest producte encara en recerca i que està a les beceroles de que sigui un producte en producció, encara que les beceroles en intel·ligència artificial vol dir que d'aquí pocs mesos pot ser un producte ja de nivell de doctorat o superior, el que ens situa és en un escenari de l'inici real de la IA, de la intel·ligència artificial no programàtica. És a dir, d'aquella IA, d'aquella intel·ligència artificial que és capaç de desenvolupar accions per si mateixes sense que hagi d'estar programada ni preparada específicament per això. Només ho fa directament pel que veu en el seu entorn i amb el que aprengui a interactuar només amb el que veu, entre moltes altres consideracions que podríem realitzar.